Bon dia. Avui som dimarts, 26 d'octubre del 2021, i ara me'n vaig a caminar fins al riu i volia explicar que aquí a Hostafrancs tenim 4 camins que van al riu i 4 ponts que travessen el riu. I bé, estic molt... Sempre ho explico i estic molt contenta i ufanosa. Mireu, aquí dalt hi ha el poble, i ara pel camí que baixo jo és el primer camí del nostre terme municipal d'Hostafrancs. I llavors a mà esquerra hi ha la Peixera, que la Peixera fa de límit entre el terme de Ribé, que ja és un altre municipi també, i el terme d'Hostafrancs, que comença el municipi dels Plans de Sió, i bé, també allà comença el poble. Llavors aquest és el primer camí, amb el pont. Aquí mateix on veieu aquestes casetes, que hi ha horts aquí, en aquest raconet, per aquí baixa un camí, més ben dit, baixava un camí petitonet de només d'un pas d'una persona i un carretó que anava als horts, i en dèiem el camí dels horts. I aquí hi ha un altre pont. Aquí en aquest grupet d'arbres hi ha un altre pont que va cap als horts, tots són aquí al darrere. Amb les riuades d'aquests últims 5 anys, que hi ha hagut robinades, aquí en diem robinades, que és quan plou molt per amunt, cap a la zona de Sant Guim de Freixenet, d'Estaràs, perquè el riu Sió que neix a Gàber, doncs llavors baixa moltíssima aigua i s'acaba inundant aquests primers camps, aquests d'aquí. Llavors, amb les robinades aquestes d'aquests últims anys, que ara no recordo els anys, però potser el 18, el 19, han caigut molts marges i moltes parets. I aquest camí petitet que hi havia aquí està completament derrumbat. Bé, ara per avançar una mica i no allargar-me tant, explicaré això dels camins. Després d'aquest petitonet, que ara està pràcticament impracticable, està derrumbat, després hi ha el camí del riu, que és el principal que va del poble al riu. Ben dit, és el camí del molí. Abans hi havia un molí fariner a la punta on s'acabava el camí, després del pont, i és el camí principal. I després hi ha un altre camí que ve des de darrere el poble, des de l'última banda del poble, la part final, que és el camí del cementiri. I aquell va directe al cementiri. I també allà hi ha el Pixeruc, és una peixera que en diem el Pixeruc, el que l'altre dia vaig explicar, sí. En el darrer vídeo que vaig penjar hi ha el Pixeruc. I bé, i ara me'n vaig a la peixera, que és el que dèiem, està molt bé que vulguin recuperar les peixeres, però hi ha coses que s'haurien de treballar més de conjunt amb la població, perquè ara ens han dit que això que faran la ruta de les peixeres, ja està feta la ruta de les peixeres, però que faran un caminet per totes les peixeres del Sió, des de Gàber fins a Balaguer, i per exemple, jo com a ciutadana del meu municipi, del meu poble, no sé res, o sigui, no ens ha arribat la informació des de l'Ajuntament. De dir, mireu, doncs, sapigueu que es farà aquesta ruta, no sé si voleu dir alguna cosa, col·laborar, objectar, el que sigui. I no ens informen. El que sabem ho sabem per xarxes. Trobo que hauria de ser les coses més properes. Aprofitant que estem aquí hi ha un pou que per fi l'han tapat. Ara ja fa uns quants anys que està tapat. Però quan jo era petita i joveneta, que anava molt pel riu, no estava tapat. Després, clar, ja han canviat les coses i sí que és molt bo que els ajuntaments i les administracions ja posen més lleis i obliguen quan les coses poden ser un perill. Bé, és un perill. I van fer, ja ho veieu, que van aixecar una miqueta una paret de formigó i l'han tapat. Però quan jo era petita estava a peu de camí. A peu de tros, vaja. El caminet vindria a ser per aquí, és el que dèiem. Els camins al marge del riu passen a tocar de la ribera del riu, clar, evidentment. Ara estava passant pel mig del tros perquè, com que no està sembrat encara, s'hi pot passar. Parlant dels pous, encara en queden molts, als pobles, sense tapar. I és un perill aquí. Ara acabo de dir que s'hi han ficat més forts les administracions, però penso que tampoc ho he dit prou bé, això. Més aviat és que si el propietari té interès, ho fa, perquè si no, pel que estic veient, encara queden bastants pous per tapar, i si les administracions s'haguessin ficat sèries, els haurien fet tapar tots. És a dir, sí que hi ha una normativa, però si el propietari té interès ho fa, i si no té interès no ho fa, i ningú se n'adona o ningú hi pateix.
i això no és normal. Hi hauria d'haver una dinàmica més propera en els municipis. Més propera, que molts ja hi és, però que sigui efectiva també després cal. I en altres ni això tenim. O tenim que si la bústia de suggeriments, que si el calaix d'aportacions, no sé, hauria de ser tot molt més dinàmic perquè és un bé pel municipi. Després també m'adono que hi ha municipis que els que estan a les alcaldies coneixen poc el poble, els pobles, el territori. I s'ha de viure a peu de tros, a peu de carrers. Ja som a la Peixera, mireu que és bonic aquest paratge. Doncs això, de la paret enllà és el terme de Ribé, el municipi de Torrefeta i Florejacs, i de la paret cap aquí és Hostafrancs, dels Plans de Sió. Ara baixa molt poca aigua, quan baixa aigua per la part de dalt és preciosa, però bueno, també és bonica. El que també a comentar, hi ha un mur de formigó aquí a dalt que el va fer el propietari d'aquest hort, que aquí hi ha un hort, bé, ja veieu com està, això és propietat privada, Aquí hi ha un hort que era d'un propietari i el senyor es va morir fa uns anys i clar, ara no hi ve i ho té, clar, no, ho ha deixat. Però és propietat seva, de la seva família. I ara, com que molta gent ja coneix les peixeres, cada setmana venen gent aquí i bé, i fan dinars, el que sigui, no? I moltes vegades ho deixen tot fatal, amb ampolles de vidre dintre del riu, basura per aquí al terra, després també ens mouen les pedres, això perquè ho vam acabar traient, perquè estaven totes aquí dintre, els hi van tirar com per fer una illeta. Aquí també hi fan un pont a temporades, que no cal, és que per a què? Una cosa és un tronc més gros i pot ser una mica més amunt, en un nivell una mica més alt, però ara està així. Fa uns mesos estava ple de branques perquè hi havien fet un pont, que sí que era preciós, queda molt rústic i molt salvatge, però no és bo pel riu, perquè ja hi ha prou brossa com per a sobre tirar-n'hi més. Una cosa són els arbres caiguts, que n'està ple, i l'altra és que tu hi tiris troncs per fer un pont, que acabat quan baixi la riuada se'ls acaben portant i entatxonant a tot arreu, fent encara més complicat la gestió de les riuades, de les robinades. I bé, és una llàstima que estigui la Peixera així, amb blocs de pedra caiguts, el mur aquest de formigó, que és un obstacle, a part de que fa lletjíssim, i a més no és legal. Llavors dius, jo no sé, perquè serveixen les lleis, i els ajuntaments i les administracions, no sé, de vegades fas un mínim d'algo mal fet i et fiquen unes multes impressionants, i de vegades ho tenim tot abandonat i tot es queda així. Bé, és igual, així estan les coses, però sí que realment el lloc és bonic, tots els llocs són bonics. Aquí, el que explicava l'altre dia, és una terra rústica, eixuta, però és una terra preciosa. La Segarra és una terra preciosa. Ara ja vaig marxant i ara pensava que el que he anat dient ara en aquest vídeo és una miqueta el que he explicat en els altres i segurament el que explicaré cada dia que surt a caminar amb ganes d'explicar alguna cosa per qui li interessi, perquè realment és com jo veig la vida, com veig les coses, és a dir, quins temes són importants per mi i que puc tocar gairebé sempre en les meves converses o explicacions. La natura, el patrimoni, la gent, la necessitat de fer les coses bé, per a alguna cosa hi ha lleis, administracions, organismes, no sé, entitats, no hi són perquè sí. Llavors, qui es posa en aquests llocs ha de ser conseqüent. I no és només, mira, estic allà de secretari o de regidor o d'alcalde o el que sigui i vinga, va anar fent. Sí que tenen interès, evidentment, i ganes, però s'ha de ser efectiu. S'ha d'estar al peu del canó de les coses, perquè la burocràcia ja sabem que és molt lenta. Llavors, s'ha de treballar perquè no sigui tan lenta la burocràcia. És que no pot ser que en ple segle XXI tardin mesos a donar solucions o anys. Què passa? Que ho obliden en un calaix? Que deuen d'anar tallant un calaix? No sé, va, aprofitant que som aquí, aquest cartell evidentment no hauria d'estar aquí. Aquest és el cartell de la Peixera d'Hostafrancs. I hauria d'estar allà al fons.
però en una de les robinades es van portar el pal i s'ho van portar tot, i no sé, algú que el va trobar tirat per aquí l'ha col·locat perquè es vegi una mica, però evidentment aquest cartell no ha d'estar aquí. Llavors, què costa de dir des de les administracions, perquè és el que jo penso, no és feina dels ciutadans que ho haguem de moure tot. Clar que podem dir, aportar, i és el meu interès, i la meva reivindicació que puguem dir i aportar, però passar al davant no. Arriba un punt que dius que no hi ha administracions. Qui el va col·locar aquest cartell? El Consell Comarcal de la Segarra, la Diputació de Lleida i la Generalitat. Doncs alguns d'aquests ens, fins i tot l'Ajuntament dels Plans de Sió, que s'encarregui de tornar-lo a col·locar a lloc. I ho saben perquè, tal com deia fa una estoneta mentre es pujava cap aquí amunt, hi ha ajuntaments que els alcaldes o regidors no trepitgen el territori. Aquí, en el nostre cas, aquests paratges, gent que han estat en alcaldies, perquè nosaltres tenim l'alcaldia centralitzada i som 11 pobles al nostre municipi. Doncs, clar, els poblets tirem una mica com podem i tenim batlles pedanis. Doncs gent del nostre poble que estan en l'Ajuntament, tant com a regidors, com a alcaldes, fa pocs anys no coneixien res de tot això. No coneixien res. Tots aquests paratges aquí al costat del riu el coneixen els pagesos grans i gent que ens interessa tot aquest tema i voltar per aquí. Perquè jo sempre he viscut a la cara sud del poble, de cara al riu. Hi ha molta gent que viu cap a l'altre costat del poble, tenen tirada a caminar més cap a altres llocs. Però no és normal que una persona, per exemple, de 40 anys, mai hagués estat en aquestes peixeres, i això ha passat. Ha passat aquests últims anys. Ara ja no, però ha passat. I em referia a això, que, carai, qui està als ajuntaments, per això us deia les meves reivindicacions, i a les entitats, doncs que estiguin a peu de terra, a peu de canó, treballant, perquè fa falta al poble, a la gent, a l'entorn. I bé, és un tema que va tot lligat amb el que us deia en un vídeo de l'altre dia. Les reivindicacions aquestes, de que hem d'estar conscienciats. Qui es posen als càrrecs, o les persones mateixes, ciutadans normals, hem d'estar conscienciats. Hem de tindre espais de participació i que siguin efectius. Hem de fer que les coses siguin més fluides. Llavors també per arribar aquí ens cal una conscienciació individual de tothom. Perquè què li vols demanar a persones que potser s'han passat la vida treballant en una empresa o de pagesos o on sigui, que només han estat pensant en la feina, i després sí que es poden posar en alguna administració o alguna cosa, però estan acostumats a potser encara portar molt el pes del seu negoci particular, la seva feina particular, i a part han d'estar dedicats a un municipi. I llavors es van refiar molt de que si la secretària, el comptable, el secretari, tot això, no? Aquestes persones es van refiant molt d'aquestes persones que fa anys que hi són, però la majoria són de fora del municipi, que no coneixen la realitat. Ells saben de números i saben de projectes que han anat passant durant els anys, però no saben la realitat. Ningú ha vist com està la peixera, com està el pixeruc, com està el riu, o com estan els safarejos del poble, o si a la plaça hi ha un forat en algun lloc que és perillós, o si hi ha alguna cosa important a arreglar o a conservar. No ho saben, no ho saben. I la gent del poble que ho saben, si no tens un espai de participació o no tens un interès, et quedes callat i allà es queda tot. O bé ho xarres a la plaça del poble, fent safreig i enfadats i tot el que vulguis, perquè no es fan reunions, no es passen comptes, no s'arregla tal cosa. Tot això és tema de la plaça del poble. Però un acabat no arriba a l'alcaldia. I si arriba no et fan ni cas. Llavors, per això deia que és important una conscienciació personal. I com s'adquireix? Doncs a la família i a l'escola. Tal com deia l'altre dia, l'educació de la família a l'escola és molt important, des de petits fins a les universitats. Hi ha d'haver aquest caire d'humanitat i d'interès i de consciència per tot el que ens envolta. El que deia l'altre dia, la persona un mateix, la família, la comunitat, els espais naturals, el país, la terra.
hi ha d'haver una consciència, és que si no estem ben arreglats. I ja ho veieu que una cosa va lligada amb l'altra, tot va relacionat.